máximo. Bueno, que siempre lo matéis, yo creo que desde el primer minuto estem dient que me la zona en tota la humilitat del món i s'ha perdut, no sé, en el futbol com la injustícia no existeix, ni la justícia tampoc, guanya o perd qui marca o qui encaixa. Nosaltres hem encaixat un, no hem sigut capaços de posar-ne cap, a pesar de tindre un domini espectacular, però no ho sé. No hem sigut dominadors del partit, sí del joc, però no del partit del fill al costat se l'han portat, no ho sabem. A més, tampoc no s'està independent del resultat, que al final cap l'entrenador que va a altres aspectes, tampoc l'equip ha donat una sensació de molt de perill, no? Ha sigut moltes, no hem tingut moltes relacions, no hem sigut un atac clar, sempre jugant en els rebots, en els retrucs, no? En aquest sentit tampoc estarà satisfet, no? Del comportament o funció de l'equip. Bueno, està clar que ja acumulem moltíssima gent darrere, no? Al final eren dos línies de cinc i és complicat ahir, doncs, tindre fluïdesa, no? Però també ens ha faltat passe interior, que es van desportar amb més claritat, com ja apuntes tu, i que centres darrere han sigut molt més ràpids, no? Per poder donar opció a remar. No ha sigut així i s'hem quedat en molt poquíues ocasions. Imagino que m'acaben d'estar, però aquest resultat canvia la teva idea, la teva filosofia respecte a rotacions o canvis en l'equip, la que s'ha jugat respecte a la que m'ha passat? No, vamos, pensem que la gent que està en el planter és perquè té la suficient qualitat com va ser futbolista d'aquest club. A partir d'ahí, pues, les coses són així, tu penses tot a priori, després el resultat és el que normalment ens marca a tots els entrenadors. Ara es parla que les rotacions no tenien que haver sigut, però el que hem de tenir clar és que, primera, en ningú moment hem menospreciat l'Almassora per a res, hem intentat treure un 11 supercompetitiu, que jo crec que ho era, d'inici, després sí que és veritat que hem canviat, hem buscat més davant en Rubén i en David per intentar buscar més centres i intentar buscar més remat, però jo penso que el partit ara mateix i després de com ha sigut el diumenge, tant per a ells com per a nosaltres, hem deixat a tres fora com Arturo, com Jordi o com Seba, que el diumenge estarem més fresquets i anirem a Crevillent de guanyar. Avui no hem pogut, però intentarem treure aquestes punts a Crevillent. Vull agrair també a l'altre de vostres el sistema respecte al partit de Bunyol, ha deixat el sistema de tres centrals per jugar només de dos. Què buscàveu vos en el canvi del sistema? Buscar més el 2-1 per fora, no? Tant en Quique i Tarzo o Ivan, o en Pedro al principi, com en Lluís, no? I les bandes. Ho hem aconseguit a mitges, perquè sí que circulàvem per valor, però estàvem, no sé, hem estat espessos ahir a l'hora de buscar aquesta superioritat per fora. Ja? O... Sí, ja està.